Simplement contestar-li al senyor José Vicente Alpera, Martí Alpera, millor dit, que jo abans no estava en l'equip de govern, estava a l'Ajuntament, però sí que he sigut ciutadà. Ja tinc molts anys i la veritat és que estem fent, diguem, una constatació de fets i aleshores, pues mire, el que passa en aquell entonces és que s'agarra la solució més econòmica i la més econòmica i la que, diguem, políticament més correcta sempre des de Madrid i sempre des de València, perquè governaven vostès en Madrid, en València, en l'autonomia i així. És dir, aquestes són les coses que passen i tots en la vida ens equivoquem. El que pren decisions s'equivoca, però hi ha un fet, diguem, que ens diferencia als partits polítics grans dels xicotets. I és que els partits xicotets governem, potser podem governar més quan governem en clau de poble, perquè som més reduïts. Vostès se deuen a lo que es marquen normalment des de Madrid, els seus partits, i això és així, és dir, sempre Pujol és històric que hagi perjudicat en tot el tema d'infraestructures supramunicipals de vies viàries. Que s'ha donat la casualitat que vostès han governat durant molts anys i ara porta el PP també governant en l'autonomia molts anys. És el que hi ha, però és que això és irrenunciable. Jo, mire, estava comentant això, m'havia quedat comentant abans el tema del bypass. Efectivament, el camí, diria, és un camí superperillós. Jo he tingut un percanci en aquest camí. Doncs avui, i ho tinc que fer constatar perquè és així, és dir, el senyor regidor de les urbanitzacions, que mira què afecta les urbanitzacions, en vez d'estar així fent propostes, ha passat, ens ha saludat i s'ha anat i ha fet el seu camí. I ho tinc que dir i té que quedar constància d'això. Jo penso que tenia que estar així fent propostes i preocupant-se dels senyors de les urbanitzacions i de la resta del poble que pateix el regidor. Després també passant, perquè ja dic que anàvem a parlar primer del passat, de l'autovia D21. També en aquesta ocasió ens quedàrem sense accessos directes. És que vivim a la part baixa del poble, tenim que creuar tot el poble per eixir per dalt. I ara, fa 4 dies, hem tingut, diguem, accés a eixir cap a València i quan venim de València entrem. Però no podem accedir cap a Sagunt, ni quan venim de Sagunt podem entrar. I això és un fet que això... I és per el que he dit abans. Per què? Doncs perquè sempre passa el mateix, és dir, sempre manen els mateixos. Des de Madrid venen consignes o des de València, que és una sucursal de Madrid. En quant al present, doncs el present tenim la nova circunvalació avinguda Mercè Rodoreda. Passen els mesos, han passat algun any ja també, i ahí està la nova circunvalació sense enllaçar en la part alta del poble. Jo pregunto, com està la situació actual del desviament del barranc? Cal pegar de quan en quan, jo penso, és dir, una punyà que se diu damunt de la taula i a qui corresponga ficar-lo en el seu puesto i el que diu el dit, el que no plora no mama. Després, en quant al tema del Camí la Mar, que ara continuarà després, perquè està acabant-se el temps, el Camí la Mar, la realitat és que després de 3 anys d'estar pressupostat, any rere any, encara no han pegat un pas. Crec recordar que el dia 13 de gener de 2010 va eixir en els mitjans de comunicació que la Conselleria d'Infraestructures subvencionaven en 15.000 euros un nou pont per a bicicletes i per a vianants. Ara ens informarà, si a cas, el senyor regidor de com està. Continuarem ara després.